Whoa, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa. El títol segon de l'Estatut ho ha de dir les institucions de la Generalitat. Per a tu i per a mi el Parlament és el primer, representa el poble amb gran poder. La funció legislativa és la seva gran tasca, aprova les lleis amb gran màscara, perquè l'Estatut és la clau. El Parlament exerceix el control polític amb un gran cau, perquè l'Estatut és la clau. El president de la Generalitat ell ho nomena, i el síndic de greuges és una gran faena. El nombre de diputats no pot ser menor de 100 ni major de 150, un gran valor. La cambra té 2 sessions ordinàries, la primera